Vinga, la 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 I ara hem arribat al moment més complicat en la bastida del castell. Així, Nicomedes i Roseta patien moltíssim. Clar, doncs ella era alta com un pi i ell baixet com un tapó de bassa. Ahí va. Tira un poquet cap a baix, tira un poquet cap amunt. Ai, però no tires tan fort, Però no us tires tan fort. que em faràs caure de cul. La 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 la. Ara amb la E. Amb la E oberta. Mingo, Mingo, Mingo. Mingo, ¿qué pasa? ¿Que no saludes? Hola, Mingo. Clar, si estaven tots esperant que es quedés. Hola. Mingo, què fes? Que no eixies? Estaves encantat? Però en què? No, res. Vaja, que estava fent el babau. Mingo! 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 Mingo, Mingo! Per què t'amagues si està cridant ta mare? Voldrà donar-te alguna cosa? Faena? Ui, Mingo! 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 Ui! Ai, on estarà? Ui! Mingo! Mingo! Ui, quan de xiquet! Hola, bona vesprada! Que no heu vist el meu fillet Mingo? Ah, sí? On està? Roda la mola i roda el molí, i una coca fina i un barral de vi. Roda la mola i roda el molí, i una coca fina i un barral de vi. Ha, ha, ha! Hola, Mingo, què vols? Vols un sac de farina? Dóna'm el plat. Ui, quin blat més bo! Vols un sac de farina? Un moment. Així, tens, Mingo, un sac de farina.
Adeu, Mingo! Quin babau este Mingo! Mingo, ya estás así. Uy, ¿y la farina? No, pero si eso es un sac de farina. Sí, pero este sac. Uy, este sac está buit. Babau. Ai. Mingo, ja és més blanc. I li dius al moliner que et doni la farina ben molgudeta. Farina ben molgudeta. Babau.